Quedar-se de pedra. Una expressió que utilitzem quan una persona es queda o deixa paralitzada a causa d'una gran impressió o sorpresa. L'origen d'esta expressió és vincular amb eixa figura mitològica que deixava petrificada tota aquella persona que la mirava. Al Tirant lo Blanc de Gandia s'han proposat enguany reinterpretar la història de Medusa. Medusa <susurra> Joan, qui és la medusa tirantiana apotropaica? Pues la medusa tirantiana apotropaica és el resultat del mite clàssic, però donant-li una vessant reivindicativa per tal de, de restituir l'honor eh, del patriarcat que sempre la, la, la fe com una dona pecadora i que, i que incitava al pecat. Aleshores, eh, els moviments del segle XX la reconeixen, del segle XX i XXI, la reconeixen com, pues doncs pues doncs com una, un amulet eh, que defensa la igualtat entre les persones. Eh? I ara també, eixa medusa potropaica tirantiana s'ha convertit en el símbol d'igualtat al tirant lo blanc de Gandia sí s'ha convertit perquè nosaltres en, en el nostre projecte de, de tirantianes que estem lluitant des de fa molts anys per la igualtat real entre, entre els ciutadans, entre les, els nostres alumnes i, i professorat, clar, aleshores s'ha convertit eh, en, en, en la nostra medusa tirant del fil de la història perquè Ovidi en el segle I ja li va fer una revisió dels mites en general i en el, en el llibre quart, parla precisament del mite de Perseu i Medusa i la converteix en dona, dona de més, dona molt guapa, en el que Atenea és la que l'agafa per allò d'apotropaic, no? de ser protectora, per a que cuidarà el seu temple. Però per una disputa entre germans, de Poseidor i, i Atenea, per, per agermanar o, os, o ser titulars de la nova Acròpolis d'Atenes, i què és el que va fer? e eh, pa vengarse de Atenea, Poseidó pues, viola a Medusa. Què fa Atenea? Seguint el patró del patriarcat en contra de culpar al germà que damunt és un déu, a qui culpa? A la dona. I és quan la convertís, els que tenia tant en veig a Atenea, dels tan bonics, es convertís, com heu vist, en serps i era un ser monstruós que les persones que el miraven es quedaven petrificades. Nosaltres, què és el que hem fet? Aquesta metamorfosis d'Oïdi, nosaltres li donem una altra metamorfosis i la convertim en una dona molt guapa i en els colors del, del abraçant la T de Tirantianes. I a partir d'un any serà la que acompanyarà en tots els projectes que en l'Institut fem al voltant de la igualtat. I per què un la, el mite de la medusa apotropaica es converteix en eixe projecte de centre? Perquè ja portem molts anys treballant mites i, i personatges de cultura clàssica i un any, bueno, un any no, el curs passat, es va fer un segon congrés en Gandia i un institut de la comunitat portava a la medusa també un paper com el que jo estic dient i a mi se va enxufar la perilla. No? Llavors vam proposar fer la cultura clàssica al voltant del mite de Perseu i per a que calara en la nostra alumnat i ho treballara vam fer un gran projecte que involucrarà a molts departaments els departaments lingüístics a partir de quadres mitològics seguien la història contant l'objectiu de la nostra medusa, que és la protecció contra les desigualtats de gènere, eh, dibuix exactament igual la versió creativa de la medusa. És de tecnologia, doncs el tema de la falla, fusta, ajudant en la falla i fent, i fent unes produccions en fusta que ens han servit també un any per al tema de, de la tirantiana de renom, que Liduvina ja s'ha emportat el primer, el primer recull o recordatori d'esta medusa que a partir d'ara acompanyarà tots els actes relacionats amb la igualtat. ara, com s'ha treballat a nivell lingüístic el mite de medusa al llarg d'aquest any? L'activitat aquesta del mite de medusa ha sigut molt xula per poder treballar això, el, el que sempre fa falta, no? el redactar, que és el més important, estudiar gramàtica, estudiar sintaxi, però l'ortografia i la redacció també s'ha de tindre en compte. I a nivell de, dels departaments, tant del departament de valencià, castellà, anglès i francès, que són els quatre idiomes del centre i és en el que en el que es, es, es parla en aquest centre, eh, ens ha vingut molt bé, qualsevol excusa per a treballar és bona, ens ha vingut molt bé per a que els alumnes hagin, pogut fer una pluja d'idees, hagin pogut saber les pautes de la introducció, el nus, el desenllaç, eh, han posat en pràctica l'ortografia, hem hagut de fer borradors, que ells sempre escriuen directament i ho entreguen i no s'ha de fer un borrador. És a dir, ha sigut un procés costoset i llarg, però que es dona unes pautes, sobretot als nivells més inferiors, de primer i segon, de com s'ha de començar a treballar i escriure, que és el que realment al final és el que importa en aquests idiomes. Per poder treballar aquest mite primer, entenc que l'haureu llegit, n'hi ha alumnes que han descobert per primera vegada aquesta història? Aquest mite eh, era conegut per alguna part de, de la classe. Jo tenia un alumne en primer de l'ESO que se si ho sabia tot. És, és molt fan de tota això de la mitologia i quan començàvem ell ja sentia el, el més important de la classe. I vaig fer que ell pues, doncs, ens explicara, així també fem un poc d'oralitat, i, i va quedar molt xulo perquè ell es va sentir important, la classe el va mm, tindre més en compte, i va ser molt bé. També hi havia gent que no tenia idea, tot i que Joan Marimos havia passat moltíssima informació perquè anàvem parlant-ho, els nivells de més menudets sí que els ho van fer un poc més visual i existeixen a la web uns Draw My Lives que, que ho expliquen de manera pintadeta i tal, o ho van traduir també al valencià perquè estaven en castellà, i els ho van projectar i els va agradar també molt. Heu treballat el mite a nivell visual, heu llegit aquesta història, l'han après l'alumnat, però hi ha alguna activitat que ha destacat sobre altres? Hago una actividad que era muy creativa, muy imaginativa, que era a partir de, de, de unos cuadres clásicos también, ellos de, sabiendo el mite original, habían de reinterpretarlo, habían de cambiarlo. A mí me gustaba bastante escribir y quise representar una medusa que se aceptaba con lo que tenía en el exterior y simplemente veía la belleza en lo que tenía dentro, como todas las personas y yo me quise inspirar pues, en todas las mujeres de mi vida que son las que me han criado siempre y me han enseñado a respetar y a aceptar a todo el mundo a ser tolerante porque simplemente las personas que no abren la mente son personas que igual necesitan un poco de educación simplemente canviar per a què? Per a, per a que fos més possible en una societat actual del segle XXI, 21 de clau d'igualtat, clau de convivència, i era actualitzar-lo. I ells tenien molt clar com havia de canviar. Això no va fer falta que els ho explicaren molt. I creiem que això ha sigut gràcies i possible a tota la trajectòria que ja porta el tirant, eh, instruint en clau feminista, en clau d'igualtat, que costa moltíssim, però crec que estem, estem aconseguint-ho. És reescriure la història no? del mite de Medusa en clau d'igualtat, però imagina que hi ha hagut molta imaginació. Quines històries són les més curioses que, que heu trobat? Hem hagut de llegir un munt d'històries, perquè penseu que han passat per tots els nivells de, de l'ESO i del batxillerat i així són molta, molta població. I clar, sempre se te queden un poc en la memòria aquelles que el criden l'atenció, potser no eren literàriament les més perfectes, però jo recordo una d'un alumne que em va clavar a Bruce Lee en, eh, en la historieta i jo deia, com pot ser això? Està actualitzant-ho tant? Tenia trellat, dins de la classe va guanyar un premi, jo li vaig fer una menció honorífica, però clar, no podia ser perquè era un destarifo, estava molt graciosa però era un destarifo. Sí que també és de veres que han hagut històries eh, de, de finals en la que Medusa s'enamorava d'Atenea, Eh, es casaven. A mi em va servir perquè a mi em pareixia que la història era un poc masclista. Entonces vaig decidir que, com Perseu la va matar i va utilitzar el seu cap per a poder casar-se en ella. Vaig fer que Medusa eh, s'enamorara d'una altra dona perquè així no crec que eh, trenca les barreres masclistes que existeixen en l'època dels mites. Era una manera de pensar que per a mi era molt original, perquè dius, com poden arribar a pensar aquestes coses en una societat avui en dia que tot és còpia, que tot és el mòbil, que tot està fet i tot és... Ells tenen creativitat. Falta, falta forçar-los un poquitiu a que la, la traguen. Però, bueno, estem aconseguint, estem aconseguint. Creativitat, igualtat però molts més valors, no? Són els que heu treballat en un any amb aquest mite de Medusa. Veient els finals que els han atorgat a les seues creacions, s'ha vist com eh, potencien ells, obtenen dins també aquesta idea de la sororitat. Aunque yo llevo ya eh, anys estudiant estudiando francés, pues me sigue costando un poco, pero al ver que eh, a Medusa en el relat original se le se le trataba de una forma muy despectiva y la trataban de una forma muy débil y yo pues le quise dar una forma más moderna y más de este siglo para hacer que medusa eh, estuviese pues a la vez con la ayuda de sus hijos en una sociedad que la tratase mejor y también que ella ayudase a las mujeres de les èpoques futures a que tinguessin un millor futur. Aquesta idea de la bondat al món, de, de voler un futur millor. Em vaig basar en el quadre que ens presentaven, que era que eh, anaven a, a matar a Medusa. Llavors em va aparèixer masclista perquè ella no havia fet res i vaig decidir reescriure-ho pues, com que ella eh, es lliurava i ajudava a les dones que, bueno, a les persones que patien el mateix que ella estava passant. Al final el que em va fer guanyar el premi va ser que ella tenia bondat, que és el que fa falta en el món avui en dia. I això ens dona una, un cert optimisme en què fem coses i les fem bé i poden resultar. Algun dia veiem aquestes floretes florir. <laughs> mite de la medusa ha sigut al llarg dels segles un tema molt representat per, per la vertient artística. Si sí, el tirant tampoc heu vingut perdre aquesta oportunitat de poder treballar el mite en la part artística. Sí, hem fet diversos treballs en diversos cursos i en quart de l'ESO pues, hem treballat el, el llibre d'artista per a treballar al costat més creatiu, eh, i poder treballar diferents tècniques, materials, des de dibuix, pintura, escultura, fotografia, escritura... I un poc a, a criteri de cadascú i la seva creativitat, pues, utilitzar el, els materials que, que creia convenients per expressar allò que, que volia. Jo m'he fixat per a fer aquest treball en investigar sobre eh, les il·lustracions, eh, materials, colors sobre Medusa. Vale, en aquest treball jo el que he fet és buscar informació sobre ella i tractar d'il·lustrar eh, eh, les seues històries breument. He parlat sobre ella, sobre eh, les seues germanes i sobre la història. Eh, he utilitzat diferents eh, il·lustracions i diferents eh, mètodes per a dibuixar. Nosaltres hem volgut triar un llibre i donar-li aparència més antiga per a recordar més a l'època i relacionar més amb Medusa. Hem volgut eh, contar la història amb dibuixos, però hem volgut començar contant la història com es sol contar, deixant com a Medusa com un monstre i com la mala, però després, si seguim veient el llibre, eh, contem de veritat la història que va passar, que és com Poseidon va eh, abusar de Medusa injustament i com se li castiga a ella de manera injusta, reivindicant que sempre el sol deixar a la dona com si fos la culpable del que li passa. I aquest ha sigut el nostre treball. Tot a partir d'aixe mite de, de la Medusa, quins són els materials més curiosos que a lo millor han pogut trobar en aquests llibres d'artista? Bueno, pues, eh, han utilitzat materials molt diversos. Aquests sols són alguns dels, dels que han fet, eh, dibuix i colors i tal, és una cosa que utilitzen més habitualment, però plastelina per exemple en secundària no s'utilitza tant, o hasta inclús paper de plata que després han pintat. Han inventat un poc ells també maneres de, de, de representar en la seua creativitat allò que, que buscaven, no? sense a lo millor explicar-los jo massa que en, en paper de plata o en altres materials que no són tan comuns. Vale? D'això es tractava de que anaren experimentant i, i provaren diverses, diverses tècniques per a contar la història de Medusa o part d'aquesta història o simplement el que transmet la història. Eh, jo m'he inspirat en internet, he agarrat alguns bocetos d'internet i ho he plasmat mesclant algunes coses. Eh, conté tota la història de Medusa, com va ser Eh, violada por Poseidón y con Poseidón eh, va a ir indemne por lo que va a hacer y Medusa va a ser castigada. Eh, así va a escribir eh, cada escena y así va a plasmarlo pues, en 3D. Vale, pues yo me inspiré mucho en los trabajos que hace mi tía, eh, ya que ella estudió bellas artes y me ayudó en todo el proceso. Yo hice una serpiente en la portada ya que pues, el pelo de Medusa está lleno de serpiente, como todos sabemos. Y luego, al abrirlo, tenemos un portal de hojas eh, con Medusa y aquí tenemos al violador, el cual es pues, Poseidón. Yo me basé en un poco abstracto todo y quería hacer también un, un libro más... viejo, por así decir. Me quería centrar en los colores verdes y morados ya que, pues, morado del feminismo y verdes por el pelo de medusa. Y pues este fue el resultado. Tenim el resultado final, estos libros de artista, pero ¿cuál ha sido el punto de partida per conocer esta, esta historia? Pues el punto de partida ha sido trabajar la igualdad. Hi i altra manera d'utilitzar aquest mite de Medusa en l'art ha sigut a través de la cartelleria. Efectivament, nosaltres, eh, en segon i tercer de l'ESO, el que vam fer va, va ser presentar a l'alumnat eh, en comptes de fer cartells només, donar-los també una utilitat a aquests cartells. I vam decidir eh, dir-los que estàvem en l'època de Medusa i que nosaltres érem amics de Medusa. No? Aleshores vam dir, eh, anem a fer cartells per a una manifestació perquè ens pareix una injustícia com a amics el que li han fet. Aleshores, doncs, si haguem dut la idea un poc més enllà, haguem sigut doncs, fer aquesta manifestació en no? tots aquests cartells que van fer eh, l'alumnat doncs per a l'institut, per a donar-li un poc més de, de valor. No? Cartells, creativitat, però també diferents enfocaments no? d'aquesta història que al cap i a la fi és una reinterpretació. Sí, em va pareixer molt interessant perquè no només eh, es quedaren en la història que coneguem, sinó que la van transportar a les seues vides no? i al seu context eh, actual. Bueno, pues, realment, eh, la proposta de cartell sí que tenia com unes premisses bàsiques, que era tindre tipografia i que hi haguera lletra, no? que en composar, però com podeu veure, cada alumne mm, ha treballat un poc els materials que ha volgut, entre cometes. No? O sí sigui que és de que jo us vaig dir que podien gastar col·lars i llapisos ja de colors, que com el que teníem més a mà, però, per exemple, sí, han gastat eh, goma eva brillant, no sé, la majoria han gastat rotuladors, llavis col de colors, este, per exemple, li ha posat com daurat per a donar-li com pues, més... tal. Realment, eh, a mi el que m'interessava era un poc que treballaren eh, les diferents tècniques i que davant d'un problema artístic tingueren que resoldre-lo pues, pues, com, com vulgueren i com pogueren, per a donar també veu a la seua creativitat i a la seua tècnica artística. Estos cartells són eixe treball que han fet l'alumnat, però a banda també t'has encarregat no?, de crear eixe símbol de la medusa tirantiana potropaica. Sí, eh, quan tot això va sortir, Joan Mari va vindre i em va dir que havíem que tenir doncs, aquest eslògan no?, que definirà com tota aquesta campanya que volíem fer. I la veritat és que va ser un repte, però també amb moltes ganes. I el que vam fer va ser agarrar un poc una medusa un poc actual, amb aires de, de traç, sobretot, i de dibuix que tinguem més cabuda avui en dia, i però fusionar-la amb els colors de, la, de les tirantianes, no? per donar-li com això d'ací, del tirant. I res, van sorgir diverses propostes i finalment vam decidir estar perquè també volíem com que el color que se veguera no com nosaltres també anàvem eh, i la medusa anava fusionant-se cap a eh, la medusa tirantiana apotropaica, que seria la que ens, ens guiaria un poc aquest any. Aleshores, la il·lustració és una medusa normal i corrents que integra la te de les tirantianes i es veu com la medusa, com les serveis de medusa van eh, canviant el seu color cap al eh, color de, la, de les tirantianes. com al llarg dels anys, dels segles, este mite ha continuat quedant-se com una visió d'una medusa, una dona, com a la, la roïna no? de la història. Sí, pues, pues, sí, precisament perquè això ha calat en la població i, això, i els mites i les costums són molt, molt complicades de llevar. Precisament eh, bueno, això es pot visibilitzar inclús en una pel·lícula que ha sigut l'enganxe en el que els alumnats han connectat superbé, a part de totes les assignatures que han treballat, que és Percy Jackson, on, evidentment, eh, Medusa apareix en una de les aventures de Percy i, eh, efectivament, Medusa continua seguint la ruïna i la que petrifica. Però, bueno, aquesta eh, pel·lícula no deixa d'arreplegar de aquest mite tradicional. Però bé, bueno, per això estem les persones que lluiten per la igualtat, per a canviar-li la volta i a partir d'ara que ens protegisca de les desigualtats. Que per cert, ens les hem de currar i eh, els símbols estan molt bé, però les accions són fonamentals.